La informació següent està classificada com a confidencial. Toma! Estudis científics demostren que beure l'APM provoca danys irreversibles. Els símptomes són alteracions en la parla, Tira! Quiet! canvis de personalitat, Se m'ha cansat! M'he cansat d'aguantar i no dir res! Me la porta fluixa! incapacitat d'acceptar que es té un problema. ¡Ole las mujeres! ¡Hola las mujeres! Els individus afectats s'anomenen Homo APM. ¿Tú sabes lo que son 15 o 20 años cagando en los fondos? ¡Vas a flipar! ¡Palabra! Homo APM. Hòstia, una altra vegada no. Pa'lante no. O os quedéis aquí Paraos. No rulla, que allò no rulla. Montamos una mesa. y ya está. Però una mesa de què vas a muntar? A l'estiu estem tots amb obres, és hipocresia, perquè no s'estan cuidant els ciutadans. Vale. Para adelante, ¿no? ¿Os quedáis aquí parados? ¿Qué dice usted? Bye, bye. Hasta otro ratito, ¿eh? Tira pa'lante, que me vaya. Quina pressa tens tu? Tan jove que ets? ¿Qué dice este hombre? Se ha vuelto loco. No, el loco eres tu. Perquè, escolta, què vols, que salti per sobre? ¿Te jodes y bailas? Pues te jodes y bailas. Bueno, pues mira, ahora te jodes tú y te esperas. Esto es brunch. No, el bronze, això és el que em dóna la gana a mi. Montamos una mesa y ya está. Tira Pa'lante, que me vaya. Prou! Sí, senyor, jo sóc el conductor d'aquest programa i... Quan jo dic prou és prou. Homo APM.